Secció de regidors portaveus a la sintonia de Calafell Ràdio, un vídeo que també podeu veure a través de calafell.tv. Avui parlem amb el regidor portaveu del grup de PSC a Calafell, Miguel Ángel Perín. Benvingut. Bona tarda, gràcies. Bona tarda. Si li sembla, podríem parlar, per començar, d'aquest primer any de la legislatura present, amb el PSC de Calafell al govern, novament. Sí, bé, repetim legislatura després de l'etapa 2015-2019 i bé, doncs és una legislatura força diferent, no? Abans de res volia donar les gràcies a tots els electors que ens van dipositar la seva confiança en nosaltres, els quals doncs hem treballat força per no decebre aquesta confiança i continuarem fent-ho, no? Igual que la legislatura passada, doncs, tot i que són escenaris diferents, doncs, la situació cada vegada, doncs, els requeriments a nivell de societat, a nivell de família i a nivell de municipi, doncs, cada vegada són majors i les esperances depositades als grups municipals doncs, cada vegada també són més fortes, no? I per tant, doncs, continuem mantenint sempre aquesta corda de tensió d'una manera coherent i d'una manera important perquè, clar, no volem una relaxació extra, la qual doncs, ens donaria aquesta sensació de cansament o de bagatge en el qual doncs, continuem intentant sempre mantenir aquesta energia tibant per mantindre, òbviament, doncs, els projectes i el pla de mandat i el programa que vam prometre a la ciutadania. Per tant, doncs, com ja he dit, moltes gràcies a tots els electors que van dipositar la seva confiança en nosaltres i continuarem treballant de la mateixa i amb la mateixa intensitat que abans. Regidor, les afectacions de la pandèmia de la Covid-19 modificaran aquest programa que teníem previst per aquesta legislatura? És obvi que això ens ha generat un peron important a la dinàmica que portàvem de redacció de projectes i a l'execució del pla de mandat. Nosaltres teníem un programa que som els únics que vam calendaritzar i vam quantificar econòmicament i que vam veure si financerament podia tindre encaix a nivell de legislatura. La resta de grups aquest exercici no el van fer. I per tant, doncs, som els únics que tenim un programa creïble i un programa quantificable, factible i palpable. Això ho vam transmetre dins d'un pla de mandat en el qual doncs, va servir també com a punt de partida a la participació ciutadana amb una documentació totalment fefaent, negre sobre blanc, perquè la ciutadania, les famílies i les entitats diguessin el què i poguéssim parlar d'una manera àmplia de què podíem fer, amb quina anualitat i de quina manera ho podíem dotar pressupostàriament. Era un tema possiblement el tema més important, no? Dir que farem una cosa amb un temps concret i que el pagarem d'aquesta manera, doncs això és realment el rovell de l'ou en el qual doncs, cap partit polític s'havia compromès en qualsevol moment de la història i per tant doncs, estem molt satisfets. Òbviament, el tema del Covid doncs, ho ha trastocat tot d'una manera, podríem dir que hem fet un break en el temps, en el qual doncs, ara estem molt centrats i durant aquest temps que hem estat confinats amb la pandèmia, doncs, estem molt centrats en el que és una resposta ràpida, un feedback amb la ciutadania, de manera que pugui resoldre's bé el tema de les ajudes, el tema de fer el tràmit més senzill, amb el tema del teletreball, el tema de les videoconferències i, per tant, doncs, el tema del pla de mandat, tot i que hem continuat treballant des de casa i des dels treballadors de la casa o els contractes que teníem en mesura de lo possible amb la distància i hem intentat no parar aquest pla de mandat, òbviament, anem una mica més a poc perquè tota l'energia i tot l'esforç s'està centrant amb les ajudes i amb el que és la inèrcia actual de lo que és el post-Covid o la part final del Covid. Per tant, doncs, aquests projectes que estaven en marxa continuen en marxa, però sí que possiblement en comptes d'anar amb la cinquena velocitat van amb la quarta, no? Però sí que deixar molt clar doncs, que aquesta parada doncs, pels interessos dels calafellencs doncs, no és bona, ja a nivell immediat, a nivell de butxaca, però tampoc a nivell de futur, amb el pla de mandat que nosaltres teníem previst i que havíem mostrat a la ciutadania amb la participació ciutadana. Per tant,
doncs a mesura que tornem a la feina, tornem a accelerar aquests processos de projectes en els quals doncs, alguns ja estan sortint a poc a nivell de licitacions i altres s'estan acabant de fornejar, per dir-ho d'alguna manera. Ens podries recordar, regidor, així a grans trets, els grans projectes o aquests projectes del programa electoral en els que estan treballant? Ara mateix estem amb el que són la fase 2019-2020, en els quals que teníem a acabar de pair, sobretot en pressupostos participatius del 2019, perquè els pressupostos participatius 2018 s'han executat al 100%, com vaig explicar l'altre dia a la secció de regidors, i sí que els que són 2020 doncs, els estem acabant d'aprovar a nivell de Junta de Govern o a nivell de decret, en els quals doncs, passen al segon escenari que nosaltres li diem, que és l'escenari de licitació, i estan sortint del forn un rere l'altre. Per tant, doncs, ens trobem en fases d'exposició pública. Per exemple, el projecte del carrer de Jesús, el qual va cofinanciat en Pla de Barris. També hem retornat el projecte de la vorera nord de Segur. O sigui, són projectes que tenen una magnitud important, són projectes que s'han de considerar com a tal, però sí que és cert que tenim també projectes que sortiran ara d'una manera immediata, que són d'un calat més petit o d'un import més petit, com són, per exemple, a nivell animalista, no? Que és el tema de la protecció dels nostres animals que tenim i la nostra fauna que tenim al nostre municipi salvatge, com són, per exemple, el centre d'acollida de gats, que es començarà en breu a la muntanya del Comodor Masmel, o bé el projecte que estem a punt d'acabar de centre d'acollida d'animals, de gossos i gats, que es farà a la zona del polígon industrial, al qual doncs, aquest serà un projecte molt agosarat, un projecte molt important, en el qual hi haurà una gran cabuda i serà un centre que tindrà tota la dignitat per als animals i el que és la fauna del nostre municipi que ens hi trobem i que a vegades doncs, ens hi trobem en situacions que hem de portar a altres municipis. Per tant, són projectes, exemple, que volia posar sobre la taula, en els quals doncs, uns s'estan executant i altres comencen a executar en aquest any. Per tant, doncs, com ja he dit, el pla de mandat és la nostra guia i dintre de les possibilitats que no són forànies, com aquest tema de la pandèmia del municipi, doncs l'estem executant d'una manera totalment exquisita i d'una manera totalment, com es diu, continuista. Regidor, abans de la pandèmia del coronavirus s'havien posat en marxa els diferents consells de participació. Actualment aquests consells estan aturats per tot el tema de la pandèmia, tenen previst doncs, potser reactivar-los, potser ja esperant el mes de setembre, després de l'estiu. Com està aquest tema? Bé, tenim el tema de les ajudes, que hem fet ara una modificació de pressupost molt potent d'ajudes per tots els sectors més vulnerables. També hem passat les bases amb el darrer ple d'ajudes al Covid, 750.000 euros pel comerç, autònoms locals, els quals doncs, es podran acollir aquestes ajudes un ventall molt ampli de persones i posteriorment, quan comenci a tornar tot a la normalitat, començarem una altra vegada amb el tema dels consells de participació ciutadana, els quals començaran una altra vegada a abordar aquests plans i aquests projectes de pla de mandat, els quals, doncs, com bé he dit, doncs, sí que hi ha una feina darrere de redacció, però també hi ha una feina decisòria i d'assessorament que és per part de la ciutadania i dels polítics locals amb el que es refereix al pla de mandat. Per tant, doncs, jo crec que després de l'estiu començarem una altra vegada a caminar amb força i a agafar esbrancida amb el tema dels consells de participació ciutadana. El lema del Partit Socialista va ser de la legislatura 2015-2019, doncs va ser parlar i tindre converses amb els diferents grups i en el cas del nostre alcalde, doncs, quan van arribar a aquesta legislatura de 2019-2023, va ser que continuaria parlant amb la resta de regidors i amb el resta de grups. D'aquesta manera hem deixat palès doncs, que tenim una capacitat de conversa i de negociació política per al benefici de la ciutadania i de les famílies del nostre municipi molt potent, ja que des del primer moment doncs, hi ha hagut converses a tot nivell amb la resta de grups
s'han aprovat per una pràcticament àmplia majoria els pressupostos d'enguany ordinaris i s'ha aprovat per una majoria absoluta tot el tema d'ajudes a les famílies i als comerços i als autònoms del municipi i també amb un total consens de la redacció d'aquestes ajudes i amb aquests reglaments. Per tant, crec que el feedback a nivell de polítics d'oposició i a nivell de polítics de govern, doncs estem en una sintonia total i, per tant, crec que aquestes paraules de l'alcalde de que continuaríem parlant amb la resta de grups s'han complert totalment i esperem doncs, que continuïn d'aquesta manera. Regidor, abans d'acabar, no sé si vol parlar de com es presenta potser l'estiu aquí en el nostre municipi. Serà un estiu ben diferent, però esperem doncs, que continuïn les segones residències venint aquí a Calafell i doncs, també visitants de fora, per què no, d'altres territoris de fora. Sí, a veure, el tema és que ens hi trobem en un estiu totalment atípic, en el qual doncs, el turista forani doncs, tenim menys espera de que hi arribi i entenem doncs, que tindrà possiblement el turisme local o de l'àrea metropolitana o dels voltants, doncs, ens hi trobarem possiblement més visites d'aquest tipus i, per tant, doncs, serà un turista que sigui més del territori. Esperem també que hi hagi una benvinguda ordenada d'un altre tipus de turisme, però sempre i quan amb les mesures de seguretat que marca la legislació sanitària adients, no? Per tant, doncs, creiem que serà un estiu força complicat, un estiu de molta reserva d'espai, de tindre una previsió de moviment de la ciutadania, dels turistes, en el qual no hi haurà, crec que, tant de marge per situacions esporàdiques, tot el tema establiments, el tema de restauració, el tema de serveis, doncs tindran que fer reserves prèvies, crec que hi haurà un ordre, però estem esperançats doncs, que la gent tingui aquest sentiment de consciència i que facin servir les mesures de seguretat que tant s'han deixat descrites als medis de comunicació, així com a les xarxes o a les televisions o ràdios, a les quals doncs, marquen una sèrie de requisits a nivell d'higiene, a nivell de mascaretes o de protecció individual, els quals doncs, garanteixen la salubritat de la resta de persones. I per tant, doncs, esperem que la ciutadania tingui aquesta resposta, com que ja veiem que l'està tenint, tret d'una minoria possiblement doncs, que sempre ho fan d'una manera doncs, més egoista o més com no toca, podríem dir-ho, no? Per tant, doncs, creiem que serà un estiu doncs, de molta afluència, però més controlada en aquest sentit i, per tant, doncs, tindrem que estar al damunt constantment. Abans d'acabar, Miguel Ángel Perín, no sé si vol afegir alguna cosa més. No, simplement vull donar un bon estiu a tots els calafellencs i calafellenques i que ho podem gaudir d'una manera molt diferent dels mesos que hem passat, que han sigut molt durs, i espero doncs, que les persones que han tingut amics o familiars que han tingut problemes amb aquesta pandèmia o fins i tot que han perdut familiars i amics pel camí, doncs, es reposin, que s'animin i que tinguin el millor dels estius possibles vers la situació tan complexa que hem passat. Doncs res, Miguel Ángel Perín, regidor portaveu del grup PSC de Calafell, gràcies per atendre'ns, que tingui també vostè i tot el seu grup doncs, un bon estiu i ens retrobem ben aviat aquí a Calafell Ràdio i Calafell Televisió. Molt bé, bona tarda, adéu-siau.